Les arts de carrer constitueixen la forma més popular i més propera de cultura, el contacte directe entre la ciutadania i les arts escèniques. Però la de Barcelona és una ciutadania exigent que no es conforma amb qualsevol cosa. És per aquest motiu que el Mercè Arts de Carrer s'ha convertit en un festival de referència a Europa, un esdeveniment que es consolida i reforça la seva projecció internacional, on es poden conèixer les tendències més noves de la dansa o del circ, on s'hi utilitzen les noves tecnologies per la creació d'espectacles innovadors i avantguardistes. Un esdeveniment que potencia els nostres creadors locals i que els posa en contacte amb programadors de tot el món. Un festival únic, al carrer, per a tothom i a l'abast de tothom. Benvinguts al MAC Festival, la gran cita de la cultura al carrer.